fase el dia 13 de juny. Jo vaig dir que seria uns 15 dies, d'acord? De diferència entre una prova i l'altra. Tant la primera fase com la segona fase, que en el cas del mitjà que es demostra, tenen doble torn, que n'hi ha molt d'exemples al mitjà, d'acord? Sí. El primer torn comença a les 9 dels cognoms que vagin de la A, cognoms, els cognoms que vagin de la A a la L, d'acord? I la segona fase, començarà la primera fase, el segon torn, començarà a les 9, començarà a les 12, d'acord? Els cognoms de la L. Sí? Una vegada hem superat la primera part, d'acord? Ens presentarem a la segona part, que és el dia 13 de juny. Allí, no ho he llegit, és el que posa ahí. Ahí sí que posa que en la segona fase del grau mitjà, d'acord, començarà també a les 9, només en les seus que tinguen doble torn. La primera fase té doble torn en totes les seus, sabeu que són seus, sedes. La segona part, no en totes les seus, en tots els llocs on se faci l'examen, té un doble torn, d'acord? Només té la seu d'Alacant, Torrent i València, que són sedes que normalment més seculars. No sé si tots ho fareu en València o tindreu altres no, hi ha gent que se'n va a Torrent, que més a prop. Els exàmens són tots iguals, les plantilles se corregeixen igual. Vull dir, si us han dit, és que és més fàcil aprovar en Oriola, doncs no, perquè la resposta s'ha de fer. Vull dir, crec que no te'n passa anat molt. Així que hi ha doble torn, el primer torn de l'oral, de la part oral i escrita, que és el 3 i 4, la part 3 i 4, començarà a les 9. Igual, si hi ha doble torn, de la A a la N, els cognoms que comencen per aquestes lletres, entraran a les 9. Si no hi ha doble torn, tots a la mateixa hora, a les 9. Doncs les seus de l'Aran, Torrent i València, que hi ha doble torn, el doble torn comença a les 4 de la vesprada, d'acord? I va dels cognoms de la L a la C. A les 4 de la vesprada, està bé. I això de moment nosaltres no ens interessa, perquè és la segona convocatòria. Sabeu que pagant una convocatòria, i crec que han augmentat els preus per 25 euros. O 24, una cosa així, no recordo. No, el 25 fas els dos, però fas la convocatòria del juny i la convocatòria del novembre. A mitjans de novembre sempre hi el 13 de novembre, o el 7 de novembre. El que passa que recordeu-se que si aproveu la primera part en juny, en novembre es podeu presentar la segona, que us guardem aquesta part, més ja no. D'acord? Això tenen les seus, però s'ha de clar més o menys. Tots fan, els que vosaltres us interessa, els fan tots. Alacant, Alcobendas, Vilanova, Borriana, Bunyol, Castelló, Dènia, Gandia, tots també. D'acord? Això ho volia més a prop dels universitats. També un comentat, si voleu fer la inscripció la feu vosaltres per internet i el que feu és anar a pagar al banc i si l'enviareu per correu ordinari a conselleria. Si voleu, feu la presentació vosaltres, correcte, si m'envieu les dades a Juan Antonio, a nivell, i ell ho gestionarà, però a pagar el relat. D'acord? Sí, una cosa, el calendari era hasta juny. Sí, això no m'han comentat, però sí que ho hem comentat en uns... I canvien exàmens al març. Són 6 hores, d'acord? Les que no tenim. Llavors, una solució que és la que he trobat jo, és l'agenda, que el dia, a partir del 21 de juny, les classes són de 3 hores i mitja. Si voleu, 21 d'abril. 21 d'abril? A partir del 21 d'abril, que no sé què té en alguna agenda, però igual. A partir del 21 d'abril... No, de febrero de 4 y mitja. Claro, no, 4 y mitja, Anava a dir que 3 y mitja, no? Sí, sí. Vale, perquè jo pensava que fos la m'he liat, perdó. Però no pensava massa aquí. En compte les classes, d'acord, que són, les hores, que són 6 hores, d'acord, 2 classes són 6 hores, i començaríem a fer les sessions de 3 hores i mitja, de comentat a l'Alba de Madrid, que sí que no hi ha cap problema. De 4 i mitja a 8.
si us pareix bé. D'acord? El millor, ens hem tocat davant, acabar amb això. Llavors, en principi, si no tenim cap altra ordre, el 22 d'abril, les classes començaran en mitja hora. Ja ho comentaré també que ho posen en la web, perquè així tots se n'assabenten. Una altra cosa, la setmana que ve no hi ha classe. D'acord? Després de tot el rotllo burocràtic i tal, tu vas venir l'altre dia? No, és que no és a la tua cara. Ja està, sí. El que anem a fer ara, s'acaba de corregir la prova que vaig donar per a fer un poquet el nivell. Una altra cosa, heu mirat els apunts de l'aula? Hi havia els exercicis penjats? No, jo només he trobat l'anècdota. Sí. No hi havia, vale. No, però en la classe pensada, en la classe de lector, però no eren exercicis com a tal, formava part de la classe. Formava part de la classe, bueno, sí, i abans hi ha un exercici. Ah, sí. No és que creia que els exercicis anaven com a part de la classe, però és igual. Les qüestions com a part. És que no sé com ho veieu vosaltres, perquè jo ho veig d'una altra manera que és la que ho faig. Veig la part teoria i al costat, perquè els països... Però la Martina ja està activa, perquè no estava activa, no? No, l'enviaven per correu. Sí, perdó, és veritat. Perdoneu, això us ho han enviat per correu, perquè... Sí, És que la pàgina no hi ha puesto on posar les coses. No, a partir d'ara, el que passa és que apuntarem perquè no vaig fer una cosa i no ho vull veure, però a partir d'ara tota la part teòrica i la pràctica, els exercicis que hauré de fer estan en la